doncs, en el primer bloc, la situació econòmica. Intentaré, com els deia, ser molt sintètic i al mateix temps molt gràfic per no perdre'ns en disquisicions molt generals, intentant al gra almenys del que són en aquest moment els meus pensaments actuals. Enllaçarà algun comentari que faré amb les paraules que acaba de pronunciar el president Valls, perquè, òbviament, en el seu Parlament ha tocat algun tema que, d'una forma o d'una altra, enganxa, diguem-ho així, amb el que jo també els volia dir. Situació econòmica. 3 missatges clau, per part meva, sobre la situació econòmica. El primer, la recuperació econòmica de la qual es parla i que sembla ser que comença a ser veritat del conjunt de l'economia espanyola, té un accent català. Ho deia el president Valls, ho podem confirmar i després els hi explicaré. La recuperació econòmica i la recuperació d'ocupació a Espanya tenen accent català. Per tant, tenen l'accent que vostès li estan posant. Perquè aquest no és un tema del govern, o no és un tema només del govern. El govern també hi participa, el de Catalunya. Però és la societat catalana, i quan dic la societat catalana vull dir la societat empresarial, la societat econòmica, la societat professional, la societat del món del treball, és la societat catalana la que està posant aquest accent català a la recuperació econòmica del conjunt d'Espanya. Val la pena recordar-ho en tot moment i tenir-ho present en tot moment. Segon missatge, sobre situació econòmica i finances públiques. La Generalitat de Catalunya és qui més ha contribuït dintre de l'estat espanyol a la reducció del dèficit públic. És a dir, la recuperació econòmica espanyola té sobretot accent català i la reducció del dèficit a Espanya té també lideratge català. També val la pena tenir-ho present, perquè el tercer missatge, en aquest sentit, és una cosa i l'altra, liderar la recuperació econòmica i ser els que més estem contribuint a la reducció del dèficit, té algun tracte equivalent per part de l'Estat? Perquè teòricament, vist així, si tu dius hi ha un territori que és el que més contribueix econòmicament, no parlo només de diners, sinó en quant a esforç, en quant a talent, en quant a creativitat, en quant a aportació a la recuperació, i aquest mateix territori és el que més seriosament està reduint el dèficit públic, que és un objectiu de tots, teòricament en aquest territori se li ha de tenir un tracte, no dic de privilegi en absolut, però sí un tracte equivalent en aquestes condicions que jo els hi descrivia. I la pregunta és, això és així o no? La resposta la intentaré donar acte seguit, analitzats cada un d'aquests 3 paràmetres que intentava compartir o que intento compartir amb tots vostès. Anem al primer. És cert que la situació econòmica, no ho hem d'amagar, segueix sent molt complicada. Presentar-ho d'una altra manera és irresponsable. Algunes vegades sento determinats discursos que tinc la sensació que no toquen de peus a terra, o que desconeixen la realitat, o que simplement volen explicar una realitat que avui per avui encara no existeix. Ara, encara que la situació econòmica sigui molt difícil, és cert que quan tens una situació econòmica d'aquestes característiques que encara estem vivint o patint, tens 3 opcions, o que segueixi empitjorant, que és el que hauríem dit ara fa un any, amb un dinar com aquest, o que s'estabilitzi a la baixa, que és el que hauríem dit fa uns quants mesos enrere, o que comenci a canviar en positiu, que és el que podem dir ara. I per tant, d'aquests 3 escenaris, sent la situació econòmica molt complicada, estem en el millor de tots, que és el canvi de tendència. Evidentment, la base que tenim segueix sent molt difícil, però des del punt de vista de l'orientació estem en la millor de les condicions, perquè per primer cop podem dir que realment hi ha un canvi de tendència a millor. Òbviament estic generalitzant perquè això no serveix sempre per tothom, ni per tots els sectors igual, ni òbviament per totes les empreses igual, ni per totes les persones. Aquí hi ha totes les excepcions que vostès vulguin, però des d'un punt de vista general crec que ho podem descriure d'aquesta manera. Si realment estem en un millor escenari, que hi estem, també tenim 3 opcions. Aprofitar-lo molt, aprofitar-lo poc o no aprofitar-lo gens.
I jo crec que de cara a aquests propers mesos la societat catalana, apel·lo al seu conjunt, s'ha de conjurar, per dir-ho així, per intentar que aquest canvi de tendència que existeix en positiu sigui ben aprofitat. Perquè que hi hagi un canvi de tendència en positiu ja és bo per si mateix, però no assegura que s'aprofiti com convé. I ara estem en aquest repte gran, molt gran, en majúscules, d'aprofitar bé el canvi de tendència, de consolidar-lo i de donar-li dimensió i de donar-li intensitat i, si m'ho permeten, de donar-li sentit. I donar-li sentit vol dir no tornar a caure en aquells errors dels quals almenys hauríem d'haver pres durant aquests darrers anys, perquè d'errors se'n van cometre, van ser grans i l'error té l'avantatge que en pots aprendre i que podries no haver-lo de repetir. I ho dic en condicional perquè a vegades la condició humana porta a tota mena d'extrems i a tota mena d'errors nous, no? O reiterats, però aquesta possibilitat d'intentar aprofitar aquest bon moment crec que en aquest moment la tenim. L'accent català que els deia, deixin-me posar 5 o 6 paràmetres que donen sentit en aquesta afirmació, que pot semblar una mica grandiloqüent, però que també la feia el president Valls. La recuperació econòmica a Espanya i en general al sud d'Europa té un accent bàsicament català. Paràmetres concrets. Hem guanyat pes sobre el producte interior brut espanyol, tant en els anys de recessió com ara que comença la recuperació. Val la pena recordar-ho també, perquè en aquests anys Catalunya podia haver perdut pes i en què lloc de perdre'l l'ha guanyat. És millor guanyar-lo en expansió, però és bo recordar que l'hem guanyat en un moment i en un altre. És a dir, ens vam comportar una mica millor que la resta d'Espanya en el moment de la recessió i ens estem comportant una mica millor en el moment de la recuperació. Segon paràmetre. Aquest és segurament dels més impactants i dels més importants. En el darrer any, juliol 2013, juny 2014, de tots els llocs de treball nous que s'han creat a Espanya, que són aproximadament uns 192.000 en un any, 99.000 i una mica més, és a dir, més del 50%, s'han creat a Catalunya. Aquesta és una dada a retenir, perquè demostra fins a quin punt aquest accent català de la recuperació econòmica es tradueix en allò que és més important, que és en feina. I feina per la gent, feina per les persones. Recordin que el pes de la nostra població sobre Espanya és el 16% i el pes de la nostra economia és el 19%. Per tant, si en un any, quan comença la recuperació, aportem més del 50% de tots els nous llocs de treball que s'han creat a tot Espanya, vol dir alguna cosa. Això també vol dir molta responsabilitat, en aquella línia que els deia de, atenció, ara ho hem d'aprofitar bé això, perquè si no ho aprofitem bé, perdrem gas en la recuperació i deixarem de fer aquesta contribució per nosaltres i pels altres. Tercer paràmetre de l'accent català de la recuperació. Catalunya està liderant amb molt avantatge sobre els altres, tant l'exportació com el turisme estranger. Per tant, una bona part de l'orientació exterior de l'economia espanyola en el seu conjunt. Estem per sobre del 25% de l'exportació espanyola i per sobre del 25%, de fet del 26%, de la captació de turisme estranger en el conjunt d'Espanya. I a més, i aquí no som sempre els líders, però destaquem molt, al costat d'algun altre, en la captació d'inversió estrangera productiva. Fins al punt que, reiteradament, el Financial Times, per exemple, ens situa com una de les primeres regions de l'Europa continental en captació d'inversió estrangera, projectes singulars amb llocs de treball nous associats. En alguns anys fins i tot ens situa en primer lloc d'aquest rànquing des del punt de vista de les regions de l'Europa continental. I quan Catalunya no és la primera, doncs està situada en les 2, 3 o 4 primeres posicions a nivell regional. Per cert, en aquest àmbit exterior, recordin coses com les següents. El 35% de totes les empreses exportadores regulars de tot Espanya estan a Catalunya. 35%. Més d'una de cada 3. De les que exporten regularment, no de les que exporten ocasionalment. Regularment vol dir aquelles que han exportat
sempre durant els últims 4 anys, com a mínim. 35% d'aquestes empreses està a Catalunya. Recordin també que Catalunya ha recuperat el lideratge firal en el conjunt d'Espanya i a tot el sud d'Europa, que havíem perdut. Recordin que l'aeroport del Prat és el segon que creix més de tota la Unió Europea. El doble en aquest moment que Madrid, que torna a créixer, afortunadament, ens en alegrem. Però el del Prat creix el doble que el de Madrid, en un moment en què creixen els dos. I recordin també, i aquí en tenim representants, recordin també que la suma dels ports de Barcelona i Tarragona avui signifiquen també el lideratge a nivell portuari i logístic del conjunt de la Mediterrània. Què més vol dir accent català de la recuperació? Vol dir que Catalunya lidera, i en aquest cas lidera, la producció científica, l'activitat de recerca i fins i tot la innovació amb nombre de patents. En el tema de la recerca, vostès ho saben perfectament, que captem molt destacadament molts més fons europeus que no pas cap altre territori del conjunt de l'estat espanyol, Madrid inclòs. I inclòs també el País Basc. Té una economia innovadora, industrial, exportadora, etc. Recordin també que l'any 2013, l'última estadística disponible sencera d'un any, Catalunya va liderar també el nombre de patents molt poc per davant de Madrid del conjunt d'Espanya, concretament amb 556 patents. Quan no som els primers, som els segons, després de Madrid. Això vol dir capacitat de traduir en output empresarial unes determinades tasques en el camp, concretament, de la innovació i de la tecnologia. Què més vol dir tenir accent català de la recuperació? Doncs vol dir que Catalunya lidera a l'inici del 2014 la concentració o nombre d'empreses existents actives en el conjunt de l'estat espanyol. Dit més col·loquialment, on més empreses hi ha en percentatge és a Catalunya, concretament el 18,5%. En segueix Madrid, que no arriba al 16%, i després Andalusia, que està sobre el 15%. Per tant, hi ha la massa crítica en nombre d'empreses. Altra cosa és la dimensió d'aquestes empreses. Això és una altra dimensió, òbviament, no? És un altre registre. Però des del punt de vista del nombre estem situats en aquest punt. Per tant, la major densitat de concentració empresarial a començaments del 2014 la tenim concretament a Catalunya. Fixeu-vos que això són tot missatges molt senzills, si voleu. Això està sustentat en l'estricta realitat, això no és cap invenció, no és cap història, diguem-ne, allò purament recurrent des d'un punt de vista discursiu, això són el que està passant. I això és el que ens permet dir, sobretot amb aquest punt de responsabilitat que els deia, no? Que la recuperació econòmica que s'està produint té un accent català. I tot això ho demostra perquè tot això que acabo de dir ho han de sumar tot. Tot això no és una cosa o una altra, és tot junt. I tot junt dona aquesta imatge i aquesta realitat de solidesa. Per cert, per tancar aquest capítol, deixi'm dir-los que hi ha uns quants projectes que estan en marxa en aquest moment, en aquest cas a efectes estrictament catalans, que estem impulsant nosaltres des del govern i que crec que val la pena retenir perquè alguns d'ells seran a més objecte de debat i d'implementació durant les properes setmanes i pocs mesos. Un d'ells llargament esperat, quan dic llargament esperat vull dir esperat des de fa més de 20 anys, és la llei de formació professional i de la formació professional dual, seguint els models que vostès coneixen de les economies industrials exportadores del centre d'Europa, Alemanya, Àustria, Dinamarca, Holanda, etc. Tindrem finalment aquesta llei a Catalunya, entrarà d'aquí pocs dies en el Parlament, elaborada pel govern, i és òbviament un projecte de màxima importància. Igual que entrarà en el Parlament la llei del nou Servei d'Ocupació de Catalunya, que ha de consolidar la recuperació de la feina en aquest moment de recuperació econòmica. Entrarà, en aquest cas, a exposició pública, la setmana que ve, el nou projecte de simplificació administrativa de la Generalitat de Catalunya. Saben que fa un parell d'anys enrere, quan vàrem arribar al govern, o 3, vàrem impulsar uns primers projectes de simplificació administrativa.
Ara farem la segona tongada d'aquests projectes de simplificació administrativa en aquella línia d'una administració més àgil, una administració més flexible i una administració que redueixi burocràcia i traves en el conjunt del país. Crec que serà un projecte que vostès veuran que té entitat i que té força i que espero que la societat catalana, quan surti a exposició pública, pugui contribuir ajudant-nos a millorar aquest projecte en el tràmit parlamentari. Un altre projecte important que anirà agafant cos en aquests propers mesos és la concentració o integració, millor dit, dels grans centres tecnològics que en aquest moment hi ha a Catalunya. Grans centres de transferència tecnològica. En tenim bastants, però sobretot n'hi ha 6, que són els més grans, i del que es tracta és, seguint altres models que funcionen segurament millor que el nostre, d'integrar tant com puguem aquests centres de transferència de tecnologia per donar massa crítica en el que ha de ser el servei a les empreses des del punt de vista de les activitats d'innovació. I l'altre tema, que és més permanent, però que està agafant embranzida, i en el qual vostès saben que jo li dono una especial importància perquè m'hi he referit moltes vegades i estem prenent decisions en aquest sentit, és la implementació més accelerada del coneixement d'idiomes estrangers i concretament de l'anglès en el nostre sistema educatiu. Dic de l'anglès, però també d'altres idiomes. Parlo de l'anglès perquè segurament és el que tots tenim més al cap, no? Però en general d'idiomes estrangers. Concretament, referint-nos a l'anglès, quan va arribar al govern, el curs 2012-2013 es feien assignatures en anglès, no d'anglès, sinó en anglès, en el 40% de les escoles catalanes. Aquest curs que comencem ara, d'aquí pocs dies, aquest 40% s'haurà transformat com a mínim en un 54%. Per tant, a més de la meitat de les escoles catalanes ja s'ensenyen assignatures en anglès i no només d'anglès. I això té una importància gran de cara al projecte català, que en definitiva és un projecte de situar-se, com a país petit que som, de situar-se el millor possible a tot el món. Permetin-me també compartir amb vostès alguns flaixos, de la mateixa manera que he fet ara sobre la situació econòmica, sobre el tema de les finances públiques. En 3 anys, 2011, 2012 i 2013, i en plena recessió econòmica, que és el que hem viscut durant aquests anys, i pagant el doble d'interessos financers del que pagàvem fa 3 anys, la Generalitat ha reduït en menys de la meitat el seu dèficit públic. L'any 2010 el nostre dèficit públic va ser un 4,6% llarg del PIB català. L'any passat va tancar per sota del 2%, menys de la meitat, en 3 anys. Això vol dir un gran esforç de contenció de la despesa. Deia abans el president de la cambra, s'ha d'anar en aquesta línia, ens deia, poc o molt, no? Combinant, òbviament, aquestes mesures d'austeritat amb el que és el projecte de recuperació econòmica i, per tant, també de reformes en profunditat. Bé, en 3 anys hem fet això. Això sol ja és un programa polític d'envergadura, perquè, com vostès comprendran, això doncs té grans dificultats operatives, de gestió, de decisió, de coratge polític, d'apartidisme. Apartidisme vol dir no fixar-se en l'interès electoral del partit, sinó en el que convé en aquell moment perquè no tens altre remei que, a més, fer el millor possible. Recordeu que fins i tot aquells que aixequen les banderes més grans de la despesa pública, i en tenim algun veí molt poderós, molt a prop nostre, són els que han hagut al final d'aixecar la bandera principal de les principals retallades. Dic això perquè també ho tinguem present des del punt de vista del que a vegades s'explica, no? I de determinats eslògans. No? Això que us dic, aquest esforç de contenció i de reducció dels dèficits, a Catalunya vol dir que en 3 anys hem reduït el dèficit en més de 5.000 milions d'euros. Aquí tenim l'alcalde de Barcelona que ens acompanya. Això més o menys deu ser 2 vegades el pressupost de l'Ajuntament de tot un any. Ja veieu la magnitud d'aquest esforç. Segon missatge sobre finances públiques.
les corporacions locals de tot l'estat espanyol, totes sumades, ajuntaments, cabildos, diputacions, àrees metropolitanes, consells comarcals, tot això sumat, que és objecte de crítica permanent pel seu dispendi, es diu, en aquest moment contribueixen a les finances públiques de l'estat espanyol amb superàvit. És a dir, que en lloc de ser un problema, s'han convertit en algú que ajuda a que les xifres del conjunt de l'estat siguin millors quan es presenten a Europa. Completament en compte del corrent instal·lat, perquè el corrent d'opinió és exactament al revés. Però tot això, sumat, 8.000 ajuntaments a tot Espanya, tot això en aquest moment contribueix amb superàvit a les finances públiques de l'Estat. Les autonomies, també situades en el punt de mira de manera permanent, en els darrers 4 anys, des del 2010 fins al 2013, han reduït el seu dèficit públic un 52%. 52% de reducció en 4 anys. L'Estat central, l'Administració General de l'Estado, en els darrers 4 anys ha reduït el seu dèficit un 5%. És a dir, les corporacions locals estan en superàvit, les autonomies han reduït un 52% el seu dèficit i l'Administració General de l'Estat un 5% de reducció. On és el problema? O dit d'una altra manera, qui ha fet l'esforç? I normalment, encara que això sigui així, rebem lliçons i passem per ser els alumnes poc aplicats. Però la realitat és aquesta i crec que en aquest inici de curs, com que d'aquestes coses se'n sentiran parlar, és bo que jo pugui compartir aquestes reflexions amb tots vostès. Tercer missatge. D'aquest ajust important que han fet les autonomies en l'estat espanyol, el 28,5% de tot l'ajust de les comunitats autònomes l'ha fet Catalunya, que pesa un 16% de la població. I quart missatge. Després de tot això que vostès han sentit sobre finances públiques, no els hi sorprendrà si dic que hem arribat al final del camí. Que això no té més recorregut, que no podem baixar més la despesa, podem ser més eficients. Això sempre es pot ser més eficient. I ho serem. Però no podem baixar més la despesa i no podem millorar de manera autònoma els nostres ingressos. El president Batlle deia, no es pot pujar més la pressió fiscal. D'acord. No es pot pujar més la pressió fiscal, no es pot reduir més la despesa. Per tant, nosaltres, des del punt de vista d'aquest esforç ingent, que l'hem fet més que ningú, hem arribat al final del camí. No se'ns pot exigir més. Perquè si se'ns exigeix molt més, tampoc podrem fer-ho. Perquè tu pots fer coses quan tens marge. I si l'has utilitzat, demostres que volies complir. Però si et quedes sense marge, et quedes sense marge. Tens el marge, d'acord, de la millora de l'eficiència. Aquest el tindrem sempre. Però el gran marge el deixem de tenir. Precisament perquè hem fet tot el que hem fet. Si no haguéssim fet res, seguirien tenint marge. Però hem fet molt. Hem fet com el que més. I per això ens hem quedat en aquest punt on no podem seguir seguir una mica per aquesta línia que ha estat una mica la matriu obligada, per altra banda, d'aquests darrers 3 anys. Conclusió d'aquests 2 primers grans apartats. Vostès ja ho han entès, això. Som els que més estem ajudant a la recuperació i som els que més hem ajudat a la reducció del dèficit. I torna a ser mèrit de la societat catalana, en el cas que sigui mèrit. El govern ja ha tingut el seu paper, o hi té el seu paper, però en el fons, tant la recuperació econòmica com la reducció del dèficit, finalment les conseqüències són pel conjunt de la societat. Aleshores, què se'n deriva de tot això? Aquell tercer punt que els deia, no? Quin tracte rebem com a societat, no com a govern? Quin tracte rebem com a societat després d'aquesta doble contribució? I consti que el que els diré ara també són reflexions, no ho vegin com un memorial de greuges. Simplement són reflexions per tenir en compte, per analitzar bé la situació
i saber els marges d'actuació que tenim i les prioritats que ens hem de fixar. En aquest sentit, de quin tracte rebem? Doncs mirin, el dèficit fiscal català, la diferència entre el que aportem i el que rebem a canvi en forma de despesa pública, segueix sent estable entorn del 8% del nostre PIB. Per tant, no millorem. El drenatge sobre les finances públiques catalanes, sobre l'esforç de la societat catalana, segueix sent el mateix de sempre. Ni empitjora ni millora. Està en aquest 8% del PIB, reconegut, per altra banda, per gairebé tots els estudis solvents que s'estan fent en aquest sentit. Perquè tinguin una imatge encara més precisa del que això significa. Catalunya aporta de promig el 19% de tots els ingressos públics de l'estat espanyol i rep el 14% de la despesa pública. Per tant, aportem més que el que pesem sobre l'economia, no arribem al 19,2%, aportem una mica més que el que pesem sobre l'economia i rebem bastant menys del que significa la nostra població. Segona cosa que també és bo recordar, la liquidació del model de finançament autonòmic del qual en depenen els serveis públics a Catalunya, la liquidació del model de finançament autonòmic de l'any 2012 diu que Catalunya va ser la tercera comunitat en aportació de recursos i la desena en rebre els propis recursos. Els tercers en aportar, els desens en rebre. Això vol dir, a efectes pràctics, que hi ha autonomies amb molta menor capacitat fiscal que tenen més finançament per càpita que no pas nosaltres i, per tant, millors serveis públics. Per cert, algunes d'aquestes autonomies que estan en aquesta situació de menor capacitat fiscal i millor finançament per càpita són els que després ens donen lliçons també de com s'han de fer les coses. Que és el món al revés, però és així. Tercer paràmetre sobre aquest tracte que es rep. Incompliment de la llei de finançament de les autonomies. Vostès ara sentiran aquests propers dies i setmanes parlar constantment de complir la llei, que és una cosa bona. Sentiran que ningú pot estar al marge de la llei. També és una cosa bona, diguem-ho així. Sobretot en un estat de dret. Però resulta que en els que més sentiran dir això són els que incompleixen la llei de finançament de les autonomies perquè el nou finançament havia d'estar en vigor a partir del gener de l'any 14. Estarem acabant l'any 14 i ni se'n parla. Per tant, ni pel 14 ni pel 15, quan la llei deia el 14. Però com que és un lío, llavors la llei ja no té tant d'importància. Dic això a efectes preventius, perquè com que sentirem parlar molt de legalitat, val la pena posar-la en els seus justos termes. Legalitat també és complir la llei de finançament de les autonomies, perquè d'això en depèn, per exemple, la sanitat, en depèn l'ensenyament, en depenen els serveis socials, una bona part de les infraestructures, l'habitatge públic, el transport, a Catalunya la seguretat, a Catalunya les presons i serveis penitenciaris en general i un munt de coses més. Aquesta discussió del finançament autonòmic està aparcada sine die. No hi ha data. Tenim el conseller Mas-Colell aquí, que assisteix de tant en tant a les reunions de Madrid. No hi ha data per començar aquesta discussió. Per tant, no hi ha data per complir la llei. I finalment, en aquest sentit que també els deia, no? Quin tracte rebem com a conseqüència de ser els que més contribuïm a la recuperació i els que més hem contribuït a la reducció del dèficit? Per exemple, des del punt de vista del pagament dels deutes. La Cambra de Comerç i les cambres en general i les patronals i els sindicats i moltes entitats de la societat civil catalana heu estat molt actius en aquell sentit de dir que compleixin amb els deutes que tenim del tema de les infraestructures una vegada es va aprovar el nostre estatut. Una de les grans batalles d'aquell estatut, que després va quedar amputat per molts llocs, va ser que l'Estat durant un període de temps, 7 anys, 2006-2013, invertís a Catalunya d'acord amb el pes de l'economia catalana. Això està posat en allà, amb una llei orgànica, que és l'Estatut. Doncs bé, ens deuen, a hores d'ara,
dels darrers anys, 2008, 2009, 2010 i 2011, de 4 anys, ens deuen 2.019 milions d'euros. Només per aquest concepte. I, per cert, lligat amb això, i abans d'entrar al final de la meva intervenció, recordin també que, segons l'últim estudi de la Cambra de Comerç, quan analitzes la inversió del Ministeri de Foment i de tot el seu grup d'empreses, que són moltes, en els territoris de l'Estat durant els darrers 10 anys, em sembla que dèieu, no? Des del 2004 fins al 2014, hi ha hagut reduccions a molts llocs, però la reducció de la inversió del Ministeri de Foment i les seves empreses a Catalunya ha estat el doble amb intensitat que no pas a la resta, en promig, dels altres territoris de l'Estat espanyol. I això passa en l'economia que més està contribuint a la recuperació econòmica del conjunt de l'economia espanyola. Bé, volia transmetre'ls aquestes idees, no? Perquè vostès segur que tenen la percepció de que quan tu tens algú que contribueix amb recuperació i amb compliment de dèficits, aquest algú no és que l'hagis de privilegiar, en absolut, però li has de tenir un tracte que estigui a l'alçada d'aquesta contribució, que no és una contribució de diners, estem parlant de moltes altres coses, estem parlant d'esforç, de talent, de llocs de treball, de creativitat, estem parlant de dinamisme, no? D'iniciativa. Bé, els he volgut dir això perquè entenguin que la situació es deixa d'entendre quan passen aquestes coses. Això lliga amb aquestes reivindicacions, diguem-ho així, amb aquestes peticions, amb aquestes demanes, diguin com vulguin, que jo vaig posar sobre la taula novament del president Rajoy fa unes quantes setmanes enrere. A hores d'ara no hi ha resposta. Estem a dia 4 avui, 4 de setembre, doncs encara hi ha una mica de marge, suposo, però pensin que això no és un tema nou. No és que això arribés el dia, no sé quin dia de juliol de l'any 2014 a la Moncloa. És que d'aquests temes fa anys que n'estem parlant. I ara ha tornat a arribar en aquella taula. No és que ens ho haguem inventat ara. Allò és un resum d'un munt de temes importantíssims que estan sobre la taula i que estan pendents de solució o fins i tot de mitja solució. Bé, darrera part de la intervenció. Intentaré sintetitzar-la en 5 minuts, màxim, la situació política. Els donaré també aquí 4 o 5 flaixos de com veig les coses en aquest moment. No? Primer, entrem en les fases finals del que és el procés polític català, que vostès recordaran que va començar amb la intensitat que ara es coneix a finals del 2012 i per tant han passat 2 anys i que va començar com a conseqüència del no a l'Estatut, del fracàs de l'Estatut, i com a conseqüència del no en el pacte fiscal, de la negativa en el tema del pacte fiscal. Estem, per tant, entrant en les fases finals. Per definició, les fases finals són sempre les fases més decisives. Si s'han aguantat les prèvies. I com que a Catalunya totes les fases prèvies, malgrat la pressió que hi ha hagut, s'han aguantat, podem entrar en aquestes fases més decisives on les institucions estan decidides a tirar endavant i la societat crec que està decidida a protagonitzar fortes mobilitzacions, òbviament pacífiques. Això probablement es veurà d'aquí pocs dies, concretament la setmana que ve, amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya. Societat mobilitzada, institucions decidides per anar endavant. L'altra cosa, hi haurà llei per convocar consultes. Hi haurà llei i hi haurà convocatòria de la consulta. I això passarà en els propers 15 dies, 3 setmanes. Per tant, la discussió de la legalitat passa a ser una discussió completament secundària o supèrflua, perquè la convocatòria d'aquesta consulta a Catalunya pel 9 de novembre es farà d'acord amb una llei aprovada pel Parlament de Catalunya i en vigor. Això ho vull deixar clar perquè com que normalment ens deixem segrestar mentalment i psicològicament per debats que se'ns imposen i que ens en passem amb molta facilitat,
val la pena recordar que això es farà d'aquesta manera. Per tant, es farà com sempre es va dir que es faria, d'acord amb una llei, en aquest cas d'acord amb una llei aprovada pel Parlament de Catalunya i, per cert, una llei que ja està a hores d'ara avalada majoritàriament per l'òrgan consultiu de la Generalitat de Catalunya, que és el Consell de Garanties Estatutàries. A partir d'aquí, l'Estat no ha d'autoritzar res, simplement ha de no recórrer la legalitat catalana per poder fer possible que el poble de Catalunya voti el 9 de novembre. Tenint en compte, i això és important, que el 9 de novembre no és jurídicament vinculant. I això s'ha dit del dret i del revés. És consultiu, no és jurídicament vinculant. Políticament pot tenir, òbviament, la seva vinculació, però no jurídicament. Per tant, la facilitat perquè no es recorri aquesta consulta és molt gran, perquè se sap que l'endemà, hi hagi el resultat que hi hagi, no hi ha una conseqüència jurídica immediata, sinó que hi ha un procés de consulta a una població que expressa la seva opinió i, òbviament, el que posa sobre la taula és un mandat polític, el que sigui, el que surti de les urnes. Fixeu-vos, si es recorre, si finalment el govern espanyol ho recorre, ho pot recórrer sense demanar la suspensió de la llei, per tant, permetent la consulta. És una opció. El Tribunal Constitucional pot admetre a tràmit el recurs o no. És una altra opció. I fins i tot admetent-lo a tràmit i suspenent-lo pot aixecar la suspensió en molt poc temps. Tots aquests escenaris permeten votar el 9 de novembre i conèixer l'opinió del poble de Catalunya sobre el futur polític del país. Per tant, és possible fer-ho si hi ha un mínim de voluntat política. No estem en un problema de legalitat. Estem en un repte de voluntat política en majúscules. És perfectament possible fer-ho i fer-ho bé, que saben que és el propòsit que té el govern de Catalunya i que tinc jo mateix com a president. I dos missatges finals. La consulta no té, abans de celebrar-se, un resultat predeterminat. També és bo recordar-ho, perquè hi ha gent que confon consulta amb independència. I la consulta no és necessàriament equivalent a la independència. La consulta és precisament això, la determinació de a on estan les majories i quina amplitud tenen aquestes majories en el país, permetent tres opcions diferents, que és o quedar-nos com estem, és una opció de la consulta, dir que no, o canviar d'estatus d'una manera molt contundent, és a la primera part sí i a la segona no, és una altra opció, o no només canviar d'estatus, sinó realment anar a constituir un estat a Catalunya, que seria el sí i el sí. Però són les tres opcions, i les tres estan obertes, i ningú pot predeterminar abans que es faci quin pes tenen aquestes opcions. Per tant, insisteixo que això és important que s'entengui així, perquè si no es confonen uns termes amb els altres. Al setembre, aquest mes que estem, hi haurà llibre blanc de la Generalitat de Catalunya sobre les preguntes clau per al cas que s'arribés a la constitució d'un estat a Catalunya. Això que en altres llocs és la informació a l'abast de tothom per contestar preguntes que tothom es fa, estarà operatiu aquest mes de setembre perquè és un deure, entenc jo, d'informació que té el govern de la Generalitat després de la feina que va fer el Consell Assessor per la Transició Nacional. I finalment, tampoc vull deixar de dir això, el diàleg per part de les institucions catalanes i del govern de Catalunya com a actitud i com a concepte serà una actitud i un concepte permanents d'aquí al 9 de novembre i també després del 9 de novembre. Dic això perquè tampoc hi hagi confusió en aquest sentit. A l'estar determinats, com els deia, a fer el camí, perquè tenim els mandats democràtics i parlamentaris per fer-los, i hem passat per tots els filtres per fer-ho d'aquesta manera, el tenir aquest mandat i a l'estar determinats a fer-ho no vol dir que hi hagi una actitud, diguem-ne, de passotisme o d'indiferència respecte al diàleg, que òbviament sempre ha d'estar present en qualsevol operació política d'altíssima envergadura. Tinguin, per tant, en aquest sentit, la tranquil·litat i la seguretat que, des del nostre punt de vista, des de la nostra frontera, diguem-ho així, des del nostre àmbit,
aquesta actitud estarà permanent. Òbviament, perquè aquesta actitud fructifiqui, hi ha d'haver correspondència en aquesta actitud de diàleg. Jo he intentat avui resumir-los algunes qüestions que poden donar algunes sortides o alguna pista sobre la fructificació del diàleg en aquestes properes setmanes i aquests propers mesos. Autoritats, senyores i senyors, si hem de ser escrupulosos ens queden 5 minuts de preguntes, però l'extrema generositat del president de la Cambra i del president de la Generalitat ens permetrà, i esperant que a vostès els interessi, que allarguem una miqueta més aquest dinar, i ens donem aproximadament uns 20-25 minuts per poder fer algunes de les moltes preguntes que han arribat aquí a la taula, algunes de caràcter polític i altres de caràcter econòmic. Jo ho sento molt, però encara que sóc el moderador vull fer la primera pregunta. Vostè ha parlat, president, de l'arrencada de curs. Però aquest curs quan s'acaba? Quan s'acaba? Sí, els cursos, quasi bé sempre, miri, tenen aquesta un és una principi i un facultat. final. A veure, s'acaba. El curs s'acaba, s'ha d'entendre així, no?, a finals de juliol, principis d'agost de l'any 2015. El curs, no la vida. La vida continua, esperem, per tothom, no? El curs s'acaba aquí, perquè els cursos polítics tenen aquesta durada. Comencen a finals d'agost, principis de setembre, i acaben a finals de juliol, principis d'agost. Nosaltres vam fer un govern el 5 d'agost i n'hem tornat a fer un altre el 26 d'agost. Excepte aquestes 2 o 3 setmanes, doncs el curs està vigent, no? Si no em vull complicar la vida, la resposta és aquesta. Anava a preguntar, i s'acabarà bé o no s'acabarà bé el curs? Però bueno. Home, jo procuraré que acabi bé. Vostè coneix algú que comenci un curs i que vulgui que acabi malament? Sí, però hi ha alguns que saben d'entrada que el suspendran al final. Però aquest no és el tema. No és el cas. No és el cas ni és el tema. Lligat amb això, i concretar molt més, Ana Maria Bordes, de Televisió Espanyola, diu: president, si el Tribunal Constitucional tombés la llei de consultes, convocaria eleccions anticipades. Quan podrien ser aquestes eleccions? Doncs miri, contestaré el que crec que puc contestar sobre això i sobretot el que he estat dient aquests darrers dies, i ho reitero per no despistar la gent, perquè si avui dic una cosa diferent del que he dit, vostès quedaran confosos i a més amb raó, no? Tenim 2 o 3 seguretats. Tindrem la llei, jo convocaré la consulta i farem tot el possible perquè es voti el 9 de novembre d'acord amb el pacte que es va fer en el seu moment. Actuarem així. Si d'aquí a allà es produeixen circumstàncies excepcionals, que signifiqui coses de màxima envergadura, de màxima importància, què ha de fer el president del país? Quan això ho està fent amb un pacte gran i amb el sentit del consens i de la màxima unitat possible. Doncs el que ha de fer és reunir en aquells que estan a favor del pacte, mantenir el valor del consens, mantenir el valor de la unitat i prendre les decisions que calgui d'acord amb aquest consens i d'acord amb aquesta unitat. I jo actuaré així, perquè si jo actués unilateralment em carrego allò que és fonamental pel que estem fent, que és el consens i la unitat, a la qual veig que no tothom hi dona la mateixa importància, deixin-m'ho dir també, perquè per actuar amb consens i amb unitat cal molta responsabilitat per part de tothom. I el govern és el que té la principal responsabilitat del consens i de la unitat, però no l'única. L'única no, la principal sí, però l'única no. Per tant, no es pot jugar amb el valor del consens i de la unitat com si uns només poguessin rebre cops i els altres només poguessin ser objectes de carícies. Això és responsabilitat col·lectiva, el fer les coses com s'han de fer. I vol dir les grans decisions
les prendrem conjuntament. El valor del consens i de la unitat és un valor molt gran i tots hem de contribuir a mimar-lo i protegir-lo. El primer, el govern i el seu president, que és el que estem intentant. En aquesta línia, Òscar Armengol, de TV3, deia: quin paper ha de jugar el món econòmic i empresarial català ara que entrem en la fase decisiva del procés cap a la consulta? N'hi ha prou amb que siguem mers espectadors o s'ha de jugar un paper molt més actiu? Hi ha molta gent que no són espectadors, hi ha molta gent que estan ajudant. Jo vull recordar, perquè tenim avui una representació no només empresarial molt lluïda, no? Sinó a més una representació d'entitats econòmiques molt important en aquesta sala. Vull recordar que hi ha moltes entitats econòmiques i empresarials i d'altres que estan presents, per exemple, en el Pacte Nacional del Dret a Decidir, començant per les cambres de comerç. Esteu allà. Per tant, són entitats que representen món econòmic i que estan actives des del punt de vista de l'exercici del vot i de la decisió en la línia del que s'està fent, independentment de la seva opinió individual sobre la pregunta formulada és una o és una altra, que aquesta, evidentment, cadascú té la seva. I també és evident que al final qui vota són les persones. Ara, no oblidem que hi ha una part molt significativa de la societat econòmica i empresarial catalana que està activa en la defensa del concepte del dret a decidir i en la defensa del concepte del votar concretament el 9 de novembre. Aquí una persona que treballa en una consultoria ens pregunta si no es pot votar, quin camí té la societat per decidir sobre el seu destí. En part està contestada, però... Exacte, està contestada i la resposta és òbvia, no? Quina altra manera tenim de decidir el destí col·lectiu de Catalunya si no és col·lectivament passant per les urnes? N'hi ha algú que en sàpiga algun de millor que aquest? Es pot negar el problema. Es pot negar el problema. N'hi ha alguns que neguen el problema. Si negues el problema ja és igual, perquè com que no reconeixes que hi ha un problema o un repte, ja t'és igual si es resol o no es resol. Però si acceptes que el problema hi és, o que el repte hi és, que el challenge existeix, no? I existeix, és una pura evidència, doncs escolti'm, llavors s'ha de veure com es resol aquest problema o aquest repte. I quina millor manera hi ha que la que hem promogut a Catalunya. Si n'hi ha una altra de millor, nosaltres l'escoltarem. Però per definició en una democràcia sembla que la millor manera de resoldre un repte d'aquesta magnitud, que és molt gran evidentment, és col·lectivament a les urnes i cadascú en el seu judici particular, d'acord amb el seu objectiu, amb la seva preferència, amb el seu sentiment o amb els seus interessos. Les democràcies funcionen així. Altra cosa és negar el problema, que és a vegades el que segurament es fa. Però si s'accepta que hi és, i crec que és una pura evidència que s'ha d'acceptar que existeix el problema o el repte, doncs aleshores t'hi has d'encarar. Si em permet 30 segons més, 30. Fixin-se vostès una cosa que és molt curiosa. Jo l'he intentat analitzar aquestes darreres setmanes. No? Si vostès agafen els darrers 8, 10, 12, 15 anys, 20 anys de la història de l'Estat, de la història d'Espanya, veuran que de reptes grans n'hi ha hagut molts. La lluita contra el terrorisme, la integració a l'euro, el compliment anterior dels criteris de Maastricht, etc., la configuració de la Unió Europea. Grans reptes. A tots ells l'Estat li ha donat una resposta. Fins i tot més recentment, quan des del govern alemany i alguns països de la Unió Europea es va cridar l'atenció a Espanya, ara fa 3 anys enrere, no? L'estiu del 2011 se'ls va dir, escolteu, heu de modificar la Constitució espanyola. I heu de posar en la Constitució espanyola, perquè us ho diem nosaltres, i heu de posar la limitació del dèficit com un precepte constitucional. S'hi van encarar, van trigar 10 dies, ho van fer. D'acord el PSOE i el PP, governava el PSOE, estava a l'oposició el PP, ho van fer en una setmana i mitja. Tots els grans reptes han tingut una iniciativa per part de l'Estat. I ara que tenen un gran repte a Catalunya, que forma part avui per avui de l'Estat, no hi ha ni una sola iniciativa. Més enllà de dir que no a tot. És concebible que l'estat espanyol tingui un enorme repte de la majoria d'una societat que és la més productiva i dinàmica de tot l'Estat i que no prengui ni una sola iniciativa per intentar encarar això, a diferència de tota la resta de coses en la qual sempre s'hi ha encarat d'una forma o d'una altra amb més o menys èxit.
Poso cada circumstància, no dic No, ni ja, d'acord, ja. D'acord. Aquí hi ha un punt de vista interessant, perquè Joaquim Llaborer, de la Federació Avícola Catalana, diu: nosaltres, jo, des del punt de vista econòmic, què haig de fer el dia 10 si la consulta no es fa? O sigui, ell ja no s'adreça tant al poder polític, sinó diu: escolti, quina és la meva responsabilitat? Què faig el dia següent? Que conti que es farà. Que conti que es farà. I els he dit abans, la determinació hi és. Per tant, s'ha de comptar que es farà. Aquí hi ha una persona, Manel, no dona més dades, diu: president, trobo a faltar que algú amb credibilitat m'expliqui les repercussions que tindrà per Catalunya la independència econòmica, social, etc. Això seria una mica el llibre blanc? Sí, senyor, però no només el llibre blanc. Agafin-se l'estudi de la Cambra de Comerç. De fa quan? Un mes i mig. Sí, escolti'm, si està explicat. Ara, ens ho hem de llegir, si ens interessa. Existeixen. Ara també hi haurà el llibre blanc, però les fonts d'informació ja hi són, en bona part. Són estudis molt seriosos, fets per gent molt solvent. Que, escolti'm, que jo els hi admeto una cosa, perquè sempre procuro ser amb això molt clar i tocar molt de peus a terra. No trobaran ningú que els hi expliqui amb pèls i senyals tot el que passarà si això arriba a succeir. Oblidin-se. Això sempre té un component de risc. Sempre. I d'incertesa. Sempre. També el té Escòcia i ho tenen tot acordat. Això és evident que és així. Ara, dintre de les coses que es poden arribar a saber, que es poden arribar a intuir, que es poden arribar a preveure, que són moltes, moltíssimes, d'informació en tenim molta. Hi ha molts actors que hi estem contribuint a que aquesta informació hi sigui. I perquè no quedi dit, com que hi ha una feina molt important del Consell Assessor, que durant més d'un any ha assessorat a la Generalitat en aquesta matèria, i com que efectivament el cas que Catalunya pugui arribar a tenir un estat doncs no és un cas analitzat en la història, sinó que és un cas relativament recent, tots els altres sí que els tenim analitzats, doncs ara a més hi haurà aquest llibre blanc. Però serà un llibre que se sumarà, per dir-ho així, a molta altra informació que avui dia està disponible i que, insisteixo, és informació seriosa i solvent dintre de les respostes que es poden donar en un terreny que, no ens enganyem, és un terreny que sempre té alguna incertesa o que té algun grau d'assumpció de risc. Algú que s'identifica com premsa diu: com va dir Josep Rull, pot assegurar que el govern posarà les urnes el 9 de novembre i que l'última paraula no la tindrà el Tribunal Constitucional? Miri, els puc assegurar, ho hem dit moltes vegades i jo demano que no ens desviem massa del que són les coses principals, per dir-ho així, i que no ens perdem a vegades en discussions que no porten absolutament enlloc. El que podem assegurar és que la convocatòria hi serà, que la gent serà cridada a les urnes i que, a més actuarem amb aquest consens que els deia. I que qualsevol decisió serà objecte d'aquest consens i que la determinació per votar el 9 de novembre és total. Entre altres coses perquè, permetin-me, vostès creuen que hi ha algú políticament més interessat que posar les urnes el 9 de novembre que jo mateix? Analitzin la situació política. Si és molt fàcil, si és de calaix. Si algú té interès segur, sóc jo. I per no personalitzar, si algú té interès segur és el govern de Catalunya. Perquè tenim el mandat democràtic, electoral, parlamentari, resolucions fetes, pactes aprovats, feina feta. El Departament de Governació, tenim la vicepresidenta aquí, s'ha passat tot el mes d'agost treballant per tenir tot aquest procés preparat pel 9 de novembre. Si el 80% de la població catalana ens està reclamant i m'està reclamant i està reclamant en el govern que es pugui fer això, quin millor escenari per un govern i per un president que poder complir el mandat del 80% de la seva població? Per tant, som els principalíssims interessats en què hi hagi urnes el 9 de novembre. També som els principalíssims interessats en què aquest cop Catalunya ho faci bé. Les dues coses. Determinats a fer-ho i determinats a fer-ho bé. I les dues coses són importants i les dues coses haurien d'anar juntes. Què vol dir fer-ho bé? Fer-ho bé vol dir fer-ho sense fer el ridícul, molt important. Vol dir fer-ho de tal manera que a efectes internacionals i europeus
es consideri que ha estat un procés seriós. Fer-ho bé, vol dir sempre ajustar-nos en algun marc legal existent, que és el que farem per fer aquesta convocatòria. Fer-ho bé, que és el que ens diu a més el Parlament de Catalunya en les seves resolucions, per altra banda, votat per tots els partits. Fer-ho bé vol dir no perdre ni en un sol moment l'esperit radicalment pacífic que està demostrant la població catalana per fer aquest tipus de coses. Fer-ho bé vol dir atendre les majories socials que s'han d'expressar a les urnes i no només en el carrer, també en el carrer, però no només en el carrer. Fer-ho bé vol dir tot això junt. Tot això junt. I per tant són les dues coses importants. És fer-ho, perquè tenim aquest mandat i tenim aquest projecte, i és molt compartit amb grans capes de la població catalana, i a més fer-ho d'una manera que en lloc de ser ridiculitzats, que siguem, no sé si aplaudits o no, però com a mínim respectats. Com a mínim respectats. El que està passant a Catalunya és molt seriós des d'un punt de vista de repte democràtic, molt seriós. No hi ha gaires societats ni d'Europa ni del món que estiguin mobilitzades en aquest sentit que estem nosaltres. Per tant, té un valor molt gran, un valor intrínsec molt important des d'un punt de vista de qualitat democràtica. Ara que sembla que la qualitat democràtica la tinguem per terra, doncs escolteu, no és veritat. No és veritat. Catalunya està donant una gran lliçó de repte democràtic en majúscules. Ho està fent la societat catalana, ho estan fent vostès, tant els que són partidaris del sí com els que són partidaris del no. Això mereix respecte, però mereix també i exigeix fer les coses bé, precisament per respecte a aquesta gran majoria social. Sandra Arenas, de 8TV, pregunta: Oriol Junqueras va dir dilluns, a 8 al dia, que si vostè volia, Esquerra Republicana entraria al govern a fi de blindar la consulta. Es planteja oferir a Esquerra Republicana que entri al govern abans del 9 de novembre? Ja ho he fet. Ho vaig fer el desembre del 2012. Miri si ho he fet des de fa temps. I Esquerra xiula? Va dir que no. Ho recordo perfectament, perquè a més ho vaig portar jo directament la negociació. Vàrem guanyar nosaltres les eleccions el novembre del 2012, no tan bé com les havíem guanyades anteriorment, havíem de fer un pacte obligatori, el vàrem fer, i des del primer dia li vaig oferir a Esquerra Republicana que entressin en el govern perquè vaig entendre que era millor un govern més sòlid i més fort que no pas un govern una mica més dèbil i més subjecte a la dinàmica estrictament de les majories parlamentàries de cada moment. No va ser possible, em van dir que no. Des de llavors els he tornat a oferir? N'hem tornat a parlar en algunes ocasions i a vegades sento que hi estan disposats, altres vegades sento que no tant. Bé, ja es va dir que no. Aquell no té per què ser definitiu per sempre. Veurem ara, en funció dels esdeveniments d'aquestes properes setmanes, doncs quines decisions cal prendre, com els deia abans. No? Ens podem trobar amb decisions molt grans en aquests propers dies i setmanes. Ens hi podem trobar. Jo, òbviament, seré flexible davant d'aquestes decisions. Intentaré, com els deia abans, que siguin pel màxim consens i per la màxima unitat possible. Això és el que jo intentaré, no? En allò que depengui de nosaltres. No? Ja saben que jo a vegades amb això d'entrar al govern, i ara no parlo d'Esquerra Republicana, parlo en general, acostumo a abordar-ho amb un punt d'ironia, perquè com que ja tinc una certa experiència política, he vist carreres per anar al govern i ara veig carreres per no anar-hi. Vaig veure carreres esbojarrades per ficar-s'hi i ara veig carreres esbojarrades per sortir-ne o per no acostar-s'hi. Ho he vist tot, això. I en pocs anys. Això en 10 anys, li parlo. Del 2003 al 2013 ho he vist tot. I de tendències completament diferents. Bé, c'est la vie. Antena 3, la persona que hi ha aquí d'Antena 3 diu si el cas Pujol i altres casos que estan damunt la taula aquests dies poden afectar el procés sobiranista i concretament el 9 de novembre. Doncs miri, això és una cosa que se l'ha de preguntar cadascú per ell mateix, no? A mi no m'afectarà. A mi no m'afectarà. I el govern de Catalunya tampoc. Això... A mi en el govern de Catalunya no ens afectarà. Els altres, que s'ho responguin ells. Dit això, no ens afectarà políticament. Si vostè en parla personalment, evidentment que ens afecta. I cadascú tindrà el seu sentiment aquí. I el meu és de tristesa. I cadascú té el seu i cadascun és legítim. I jo amb els altres no m'hi ficaré. Demano que respecti el meu. Jo estic trist.
I és normal que ho estigui, suposo, si sóc una persona amb un mínim de sensibilitat. Ara, cadascú té el seu sentiment i no té per què compartir-se aquest, però políticament això a mi no m'afectarà i en el govern de Catalunya els asseguro que tampoc. Què li sembla la comissió d'investigació tal com s'està configurant, que sembla que no només serà doncs miri, ja ho decidiran, les explicacions del senyor Pujol, sinó que sembla que sigui una mena, diguem, ja ho decidiran, ja ho decidiran. Jo només els puc fer el següent comentari. L'intentaré fer també amb la màxima objectivitat i de manera planera, no? Se li demana al senyor Pujol, al president Pujol, que vagi al Parlament. No se li posa una data en el requeriment que se li envia. Se li diu, senyor Pujol, hauria de vostè de venir al Parlament. El senyor Pujol el mateix dia envia un escrit dient que hi va, i que hi va el mateix mes que se l'ha citat, per tant al setembre. I quan el senyor Pujol ha dit això en el Parlament li diu, ara muntarem una comissió d'investigació. Això és seriós. Perquè si vols muntar una comissió d'investigació, munta-la, això ho tenen, això és perfectament possible, però llavors no cal demanar-li que hi vagi voluntàriament. Se li diu, miri, escolti, el dia de la compareixença és aquest, a la comissió d'investigació número tal. Però dir-li, vingui, el senyor Pujol no té obligació legal d'anar-hi a la compareixença. I després els hi posaré un exemple que és molt gràfic en aquest sentit. No té cap obligació legal d'anar-hi, però diu, el mateix dia hi vaig, i ho diu per escrit, i l'endemà li diuen, ara li muntarem una comissió d'investigació. Escolti, si es vol la comissió d'investigació, que la facin. Ara, l'exemple que els volia posar, no? El senyor Pujol, vostès ho saben perfectament, és un símbol, un símbol molt gran. I per tant l'afectació del que està passant també és molt gran, és obvi, no? Això no ho vull pas negar. Però fa més de 10 anys que només és expresident. Fa més de 10 anys que només és expresident de la Generalitat i res més, des d'un punt de vista públic. No és ni parlamentari ni senador, a diferència d'altres en general, no? I no parlo només de Catalunya. No és, no és cap càrrec electe enlloc, és expresident de la Generalitat. A una diputada que està en exercici del Parlament de Catalunya, que és senadora, la senyora Sánchez Camacho, fa més d'un any que el Parlament de Catalunya la té requerida per comparèixer en una comissió. I no hi ha anat, perquè no té obligació legal d'anar-hi. I ha dit que no hi anava. Vostès han vist algun partit d'esquerres, de centre, de dreta, algun partit que li hagi muntat una comissió d'investigació a la senyora Sánchez Camacho per haver-se negat, estant en exercici, a anar a una comissió del Parlament de Catalunya? I en canvi el senyor Pujol, que diu que sí que hi va el mateix dia que el deman, que el requereixen, i diu d'aquí 15 dies, 3 setmanes estic disponible, i dintre del mes, en aquest d'entrada, abans d'escoltar-lo, ja li munten la comissió d'investigació. Això és seriós. Això és el que els puc dir, no? I dit això, si volen investigar, que investiguin tot el que vulguin. Que investiguin tot el que vulguin. I aleshores és veritat que ho investiguin tot. Volen fer això? Que ho investiguin tot. Tot vol dir tot, aleshores. Ens passarem un any o 2 anys amb una comissió d'investigació oberta en el Parlament de Catalunya parlant de tot. Tot estarà en l'àmbit judicial, a més, però és igual, podem passar un any o 2. Cadascú que assumeixi la seva responsabilitat en aquest sentit, no? 2 preguntes que estan relacionades. El conseller Mascolell, una d'elles, va dir en el dinar cambra del febrer del 2014 que no es contempla cap opció de Catalunya fora de la Unió Europea. Es pot confirmar aquesta afirmació a data d'avui i lligada d'alguna manera amb això, com creu que està afectant o pot afectar tot el procés independentista en la confiança d'inversors estrangers? Doncs miri, hem d'estar molt pendents aquest mes de setembre, precisament, perquè aquest serà un precedent molt, molt, molt important del tema escocès. Escòcia, si guanya el sí, que no se sap, si guanya el sí, passaran 2 coses. Bé, passaran moltes, però 2 des d'una òptica més pròpiament catalana que ens poden donar molta llum de cara als propers temps. La primera,
vostès veuran com, si guanya el sí a Escòcia, no hi haurà ni un sol membre de la Unió Europea, de tots els que han parlat fins ara, que discuteixi el resultat del referèndum d'Escòcia. No puc dir que els hi pago el dinar, perquè són molts vostès, no sé si arribaria, però em jugo el que vulguin a que ningú discutirà aquell resultat. Dels membres de la Unió Europea, primera cosa que passarà. I segona cosa que passarà, que no trigaran gaires dies en enfocar la negociació, que no se sap exactament com acabarà, per veure com encaixa el nou procés escocès amb la dinàmica de la mateixa Unió Europea. Això sí guanya el sí. Què vull dir amb això? El que vull dir és que Europa, perquè sempre actua igual i sobretot quan l'economia està en joc, Europa actua amb grans dosis de pragmatisme i no pot ser d'una altra manera. Ara, perquè Europa actuï s'han d'haver fet els processos, perquè si no estem en el punt que estem nosaltres. Fixin-se nosaltres la paradoxa que tenim ara. No? Tenim un procés acordat, una data acordada, una pregunta doble acordada. I què ens falta? La resposta. Perquè si tens procés, pregunta i data i no tens resposta, no tens la clau. Els hi faig una altra aproximació al repte global. No? Com es pot dirigir la política catalana avui, qui l'hagi de dirigir en aquests propers anys, com es pot dirigir la política catalana si no sabem quina majoria hi ha a Catalunya a favor d'una cosa o a favor d'una altra? Cap a on tirem? Ho tenim tot plantejat, però no tenim la resposta principal. Cap a on tirem? Cap als que surten al carrer? Cap als que no surten? Cap als que poden cridar més? Cap als que poden cridar menys? Cap a on tirem? Per tant, escolti'm, la resposta és fonamental. Això és el que hi haurà a Escòcia. En aquest sentit, Escòcia ja ha guanyat, perquè podran respondre i decidiran ells si és sí o és no. I a partir d'aquí comencen els processos. Aquesta és la nostra visió. I aleshores, per completar l'explicació, vostè em deia quines repercussions pot tenir això en el tema econòmic. No? Jo espero que molt poques. Fins ara no n'ha tingut. Fins ara no n'ha tingut. A vegades pot tenir més repercussions econòmiques la inseguretat jurídica sobre l'aplicació de les lleis en un estat que no pas processos polítics d'aquestes característiques si es fan amb serenitat i es fan de manera absolutament pacífica. Jo sé que ha tingut repercussions econòmiques a Espanya per part de grans empreses multinacionals la inseguretat jurídica de determinats marcs legals, per exemple en el camp energètic. Per exemple. Per posar un exemple dels grans, però n'hi ha molts d'altres. Això sí que té repercussions econòmiques. Fins ara no n'ha tingut. També els dic una cosa, perquè no vull amagar res, no? I ara no parlo només en el terreny econòmic. Pensar que un procés d'aquestes característiques es fa de rositas no és possible. Els que volen la llibertat per Catalunya, diguem-ho així, han de saber que el preu de la llibertat, vaja, que la llibertat té un preu. Això és així. I ho dic d'una altra manera. I el de no tenir-la, també. També té un preu. I potser més alt, però això ja és opinió de cadascú. Avui no m'hi fico. Quedaré fatal perquè estem, jo crec, a la pròrroga de la pròrroga. Queden una dotzena de preguntes que algunes tenen que veure amb llei de càmeres, tenen que veure amb l'economia, etc. Quedaran per un altre dia. Deixi'm una darrera qüestió. Vostè ha dit en la seva presentació, president, en la seva exposició, que hem seguit molt atentament, que la recuperació té accent català. Jo crec que això el govern d'Espanya ho té perfectament clar. Si em permet una al·lusió personal, no fa massa, sopant amb una persona que té altes responsabilitats econòmiques del govern d'Espanya, em deia que l'únic que pot fer saltar pels aires la recuperació econòmica, com no sigui una incertesa internacional, seria segons com vagin les coses aquí a Catalunya. Vostè no creu que en algun moment, o immediatament abans o immediatament després del 9 de novembre,
el govern mourà fitxa? Vostè té alguna esperança? La pregunta és si tinc alguna esperança. És aquesta la pregunta? Sí, fe, diguem-ne fe. Fe no. Fe no. Són virtuts teologals totes. Fe no. Caritat... Cristiana. Cristiana. Ara, esperança no es pot perdre mai. Escolti, ja li dic, fe no en tinc cap. Ahir li vaig dir al senyor Pedro Sánchez, dic, la meva fe, disculpin l'al·lusió personal, la meva fe en l'Estat és molt poca, perquè les hem viscudes de tots colors. I per tant no ens poden demanar que tinguem fe, que vol dir confiança en termes de no virtuts teològiques. No ens poden demanar que tinguem confiança en l'Estat, no ens la poden demanar. Ara, esperança, escolti'm, jo doncs intento ser una persona sempre positiva en aquest sentit, no? I per tant entenc una cosa, entenc que mentre la societat catalana no baixi el cap i mantingui el tipus, i ho dic en termes de sempre absoluta serenitat, vull dir, no més enllà d'això, no? Mentre mantinguem el tipus i no baixem el cap i no inclinem l'esquena, mentre ho fem així, Espanya pot fer el que... l'Estat, vaja, millor, en aquest cas és l'Estat. L'Estat pot fer el que pretengui, no?, per intentar avortar el 9 de novembre, tot el que vostès vulguin, però resoldrà el repte català d'aquesta manera. El resoldrà. Negant-ho tot, el resoldrà. Tancant totes les portes, el resoldrà. Volent una renúncia total, el resoldrà. Volent rendicions incondicionals, el resoldrà, el problema català, si la gent no inclina l'esquena, manté el tipus i no baixa el cap. Ja es veu que no. I especular que la societat catalana acabi inclinant l'esquena, no aguantant el tipus i baixar el cap, és especular molt. És especular massa. I és massa risc per ells, crec jo. Per tant, quan tu tens un problema d'aquesta magnitud, l'has d'encarar. L'has d'encarar. I nosaltres tenim vies possibles per encarar-lo. N'hem ideat una, que és positiva per definició. Els hem dit, si vostès no ens volen autoritzar res d'això perquè els hi costa tant autoritzar una cosa així, a diferència, per exemple, del Regne Unit o del Canadà, si vostès no volen autoritzar res, no cal que autoritzin res, no cal que posin la signatura enlloc. Simplement deixin fer d'acord amb una llei catalana de consultes que només pretén conèixer l'opinió del poble de Catalunya a efectes consultius i això sí, rebent un mandat polític per actuar en aquest sentit. És una solució. Fins i tot se'ls ha arribat a dir, si vostès en algun moment realment es creuen seriosament la reforma de la Constitució espanyola i la posen sobre la taula, nosaltres l'escoltarem i a més demanarem que òbviament això es posi a votació del poble de Catalunya com una solució de l'Estat per abordar el problema a Catalunya i potser d'altres problemes d'origen constitucional. També els hi hem dit això. Els hi vam oferir el pacte fiscal fa 2 anys enrere. No rotund. Varen fer tot el procés que vostès recordaran segurament amb terror del tema de l'Estatut de Catalunya de l'any 2004 i 2005 i 2006. Varen pactar a la Moncloa. Varen pactar els que estàvem a l'oposició. Nos corrieron a gorrazos, perdoneu l'expressió, aquí, perquè molts van dir, us heu baixat els pantalons, aquí, però vam desbloquejar allò. Governant els altres. Vam salvar el mes de maig de l'any 2010 a l'estat espanyol, estant nosaltres a l'oposició després de 2 tripartits, vam salvar l'estat de la intervenció europea, del rescat, i el vam salvar nosaltres sols amb el govern espanyol, cosa que no hauria fet cap partit polític amb un mínim de sentit polític del món. Això només ho pot fer un partit com Convergència i Unió. En aquelles condicions vam salvar l'Estat. Un mes després d'haver fet això, en aquelles condicions, el Tribunal Constitucional, que és un gran òrgan de l'Estat, va esclafar l'Estatut de Catalunya que havia estat votat prèviament pel poble català i pactat a Madrid. Un mes després, un altre òrgan de l'Estat.
I nosaltres no havíem salvat un govern, havíem salvat del rescat a l'estat espanyol, en aquelles condicions. Què us vull dir amb això? Hem fet tot el que podíem i molt més. Tot i molt més del que hauria fet qualsevol altre. Molt més. Ningú es van recordar de salvar Espanya del rescat en aquell moment. Tothom només calculava com arribava a la Moncloa. M'enteneu? I aleshores dius, escolta'm, i ara què? No? Doncs ara això. Doncs ara ens toca a la societat catalana, deixeu-m'ho dir així, mantenir el tipus, no inclinar el cap, no inclinar l'esquena i no baixar el cap. President, crec que interpretar el sentit general, sí, en aquests moments li dic gràcies per haver parlat clar i català.